Ens trobam aquí en el mercat de Llevant, davant la carnisseria Puiggròs, que regenta en Sebastià Puiggròs. Com era el mercat abans i com ha evolucionat? Bueno, el mercat va inaugurar en el 86 i se va obrir perquè en aquesta zona de Palma feia falta un punt de venda per la gent i se va obrir com un mercat tradicional, igual que de Pedro Grau o de Santa Catalina, en numerosos llocs de venda. I la veritat és que el mercat va arrencar bastant bé. El que passa que llavors va venir l'època dels supermercats, que van obrir bastant de supermercats, i el mercat va anar decaient una mica i se van anar tancant puestos. Fins que va arribar un moment que vàrem entrar en negociacions amb una cadena de supermercats i vàrem arribar a un acord i els van ocupar un espai que havien deixat buit tota aquesta gent que se'n havia anat, i l'any 2001, en el setembre de 2001, se va tornar a obrir en el supermercat, que és així com ha quedat ara actualment. Perfecte. Nosaltres ara voldríem la teva col·laboració, i és que tenim pensat fer una entrevista a gent utilitari del mercat. Voldríem que tu cooperessis amb nosaltres i tu fessis l'enquesta. Clar que sí. Endavant, idò. Vostè és veïnat del mercat? Sí, senyor. Vic aquí a Foners. I quin temps fa que ve comprant el mercat? Pues no ho sé, al millor 15 anys. Des que se va inaugurar. Unos 12 anys. Què li parece el mercat actualmente? Bueno. I què et sembla? Que t'agrada més ara o t'agrada més com estava antes? Hombre, antes era millor, tenia més ambient de mercat. Era més romàntic. Era antes, més romàntic. Sí, era sí, més... un tracte més personal i més cordial. Hombre, pensándolo bien, antiguamente cuando lo montaron era un señor mercat. Crec que actualment ara, perquè hi ha un servici de tots els productes, i crec que ara millor. Me gusta el mercado con los puestos abiertos, que entonces es un mercado, ahora es un simulacro, no es un mercado. Quin temps fa que fas feina en el mercat? Pues creo que va a ser 24 años. Pues un 23 anys, quan se va obrir el mercat. I què trobes del mercat actualment? Hombre, actualment està en vores baixes, poquet de crisi, però no mos podem queixar. Yo creo que está bastante, bueno, creo que está como todo, bastante flojito. Hombre, lo primero empezó muy bien, pero luego fue decayendo, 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 hasta que cayó del todo. Me pareix bé el que falta, que encara faltaria qualque cosa del mes. Tu vares, o sigui, tu vares conèixer quan era mercat-mercat. Quan era mercat-mercat. Jo vinc aquí a la Car, a veure en Sebastià, i aquí en Miquel, a comprar. Moltes gràcies.